Des de l'Associació d'Agroturisme del Berguedà, aquesta Setmana Santa tenim una ocupació del 90%. Aquest any han vingut les reserves més tard de l'habitual. El que tenim més és gent de l'àrea metropolitana de Barcelona, estrangers molt poquet encara, i cap a l'estiu esperem tenir millors reserves. Així de satisfeta es mostrava el president de l'Associació d'Agroturisme del Berguedà, l'entitat que aglutina totes les cases i masies de turisme rural que té la comarca i que aquests dies de Setmana Santa fregaran el 90% d'ocupació. Unes xifres que no es veien des d'abans de la pandèmia, ja que les restriccions de la Covid els havien fet molt mal. Sense limitacions i podent omplir totes les habitacions i espais de les cases. Els responsables d'aquests equipaments expliquen que el públic que acullen és majoritàriament del país, que busca la tranquil·litat, la natura i una gran oferta d'oci i turisme familiar. En aquesta mateixa línia, indrets turístics de la comarca aprofiten els dies de les vacances de Pasqua per inaugurar temporada, com els museus o el tren del ciment de la Pobla de Lillet, que aquesta setmana començarà els trajectes per unir la Pobla als Jardins Artigues i Castellar de Nuc. El sector de la restauració espera viure una Setmana Santa pràcticament immillorable a la de l'any passat, on van tenir un client molt local i on es van generar 4 dies intensos a cuines i menjadors. El sector turístic de Catalunya preveu una bona Setmana Santa. A la costa s'espera que l'ocupació oscil·li entre el 80 i el 90%. En concret, a la Costa Brava, durant el pont, preveuen una ocupació d'entre el 90 i el 95%. Entre setmana, que no és ben bé la Setmana Santa en si, però que ja comencen les vacances escolars, podríem estar amb un 60% de reserves, i els dies de més punta festius, el cap de setmana que ve, segurament podrem estar amb entre un 90 i un 95%. Pel que fa a les zones de muntanya, rondaria pel 90%. A Lleida, les vacances de Setmana Santa permeten combinar el tram final de la temporada d'esquí al Pirineu amb les activitats dels esports d'aventura. Per gaudir de l'esquí, 4 estacions obertes com Boitaull, Baqueira, Portainé i Espot-Esquí a ple rendiment. Això marida en què tenim també la plena oferta del turisme actiu ja també a ple rendiment. A les Terres de l'Ebre també s'espera una ocupació d'entre el 80 i el 90%. A Ascó, la Setmana Santa coincideix amb l'inici de la campanya de navegabilitat del Roget, l'embarcació emblemàtica del municipi. Amb aquesta atracció esperen atraure molts visitants. Tindrem roget, navegació en tas de producte local a dalt, visita guiada de descobrir la natura també al roget, farem visites al patrimoni i també podrem acabar al roget, o també tindrem visites al casc antic acabades en maridatge de producte local. D'altra banda, el turisme rural fregarà el ple absolut de les comarques centrals i a Barcelona preveuen fins i tot superar l'ocupació del 2022. Per no frenar els clients, molts restauradors no han repercutit part de l'augment de l'IPC.